El Reus Deportiu, Virgínia, es depèn d'ell mateix per tenir el factor pista a favor en els quarts de final del play-off de l'Hockey Lliga. I per fer-ho, haurà de guanyar aquest diumenge contra l'Arenys o igualar el resultat que faci el Noia a la pista del Voltregà. Passi el que passi, els de Jordi García ja saben que el rival a la primera ronda del play-off serà precisament el Noia de Pere Bàries. I sigui com sigui, recordem-ho, la quarta plaça també t'assegura jugar a la Lliga Europea de l'any vinent. Avui al programa parlarem d'aquest partit contra l'Arenys i també dels quarts de final de la competició. Benvinguts al Cercle Central, comencem. Avui tenim amb nosaltres al Cercle Central el jugador del Reus Deportiu Virgínia, el Queco Companyo. Queco, què tal? Benvingut al programa. Gràcies. També el Ricard Notario. Ricard, benvingut. Bona tarda. I a l'altra banda tenim el Nori Boada i el Jordi Benavent. Benvinguts al programa. Bona tarda, Joel. Què et passa, Nori? Bueno, la veritat que estic una mica enfadat, perquè a mi la setmana passada se'm va acusar d'unes coses aquí en directe, en aquest programa, el senyor Ricard Notario, i vaig dir en el seu moment que estava equivocat, ell em va jurar i perjurar que no ho estava, i crec que, efectivament, el senyor Ricard Notario... Espera, anem a escoltar què va passar, per si algú no ha vist el programa de divendres. I, sincerament, aquell partit sí que no vaig veure el Reus, que ens té acostumat en guany, un equip que competia, que no li perd la cara, que no li pot l'ansietat, que amb molta paciència, que juguen en tot moment els minipartits quan toca, i aquell partit no hi van ser. El Nori va parlar del pitjor partit de la temporada, n'han fet potser de molts dolents, però aquell partit... Vaig dir això? Sí, vaig dir-ho, Nori. Vaig dir això? Sisplau, si tenim el clip vull veure, perquè això és mentida, Ricard. Teníem el clip i això és mentida, i ara anem a escoltar qui de veritat va dir que el partit contra el Barcelos era un dels pitjors de la temporada. Fa una setmana estava molt calent, però vull dir una cosa com a porter, i és que el Reus per mi va fer un dels pitjors partits de la temporada, en la meva opinió. I aquí, tant el Nori com també la direcció del programa, exigim, entenc, unes disculpes públiques del Ricard Notario cap a Nori. És un mínim. Teniu tota la raó, Nori, em demano mil disculpes, m'he equivocat, sé que no esteu acostumats a que m'equivoqui, em vaig equivocar, us demano disculpes, no tornarà a passar, perdó. Nori, però va ser el pitjor partit, no? Bueno, això ja és una opinió. Què t'anava a dir? No sé què t'ha molestat més, si que et confongués amb una altra persona, o que digués que has dit una cosa que no has dit? Possiblement el primer, perquè jo represento el club dels meus colors del Reus Deportiu. No, al final és una miqueta cachondeo, però sí que és veritat que li vaig dir, i ell és molt tossut, i ell va jurar i perjurar que jo això ho havia dit. Em vaig confondre, vaig demanar disculpes quan vam veure el clip, i ho torno a fer davant de la nostra audiència. I després, això sí que és veritat, que el pitjor és que a més em comparis, amb tots els meus respectes, amb Leo Borràs. Perdona. L'Uri va venir, es va mullar molt aquell dia. Aquí, per al·lusions... Faltaria que l'Uri pogués dir-hi la seva, però... El pobre és danyo col·lateral. Va, anem a parlar d'hoquei, feta ja aquesta broma, i haver-nos posat al dia amb aquesta disculpa més que necessària del Ricard cap al Nori. Aquest diumenge a les 5, el Reus juga l'últim partit de la temporada a la fase regular, i com dèiem, ha de guanyar o igualar el resultat del Noia per acabar quart i, per tant, tenir el factor pista a favor en els quarts de final de la competició. Després de dues setmanes sense jugar, Queco, com arriba l'equip al partit de diumenge? La verdad que llegamos muy bien. Hemos hecho dos semanas donde hemos entrenado de verdad muy bien. Forse eran muchos meses que no entrenamos tan fuerte, con tanta intensidad, con tanta ganas de llegar a un playoff preparados para tener la ilusión de llegar hasta donde podemos, hasta el más lejos que queremos, que es llegar a la final. Tenemos que ganar este partido para la cuarta plaza. Hemos perdido una posibilidad de llegar tercero contra el Calafell, y esto tienes que ponernos con los pies bien al suelo, con la humildad, con la altitud que seguramente ha faltado el último partido contra el Calafell. Y bueno, llegar con la altitud, con las piernas bien listas para empezar estos playoffs, que serán muy duros contra un equipo muy duro, contra jugadores que tengo mucha experiencia, que han ganado muchos títulos muy importantes. Entonces, con la humildad y
con la máxima respeto e ilusión para conseguir las dos victorias que nos pueden ayudar para llegar después a la semifinal. ¿Quin partit esperes aquest diumenge contra l'Arenys? ¿Quines creus que poden ser les claus? Bueno, como he dicho antes, entrar con una altitud de un equipo que quiere llegar a la final, un equipo que quiere dominar, y más en la propia pista, con todos sus aficionados, hacer un buen partido, que es importante para el moral y todo. Y bueno, el Arenche también se juega mucho, llegará aquí con el máximo respeto y con la gana de ganarnos, como así es que tiene que ser. Y nosotros con la más gana que ellos. Exacte, l'Arenys que es juga el factor pista a favor en el play-out, ha evitat el descens directe, però el partit d'aquest cap de setmana el pot fer jugar al play-out com a local, o sigui, amb el factor pista a favor o no. Nori, quin partit t'esperes? Bueno, és un partit que recordo que allà a Arenys tampoc va ser el partit més fàcil de la temporada. Crec que aquesta gent sap el que es juga i sortirà amb tot. Encara recordo que també, a falta de pocs de l'últim minut, van fer l'últim perdia d'un gol, van canviar el jugador, que allí és com nosaltres vam poder aconseguir el 4-2, però realment crec que nosaltres estem molt forts. Vull dir, crec que veient només l'actitud del Queco, dient especificant també el canvi de xip que han fet aquestes setmanes i el plus que han donat, crec que no hi ha cap... Jo no tinc cap tipus de dubte. Lògicament s'ha de jugar el partit, però vaja, crec que ells vindran molt forts i hem d'anar una miqueta al tanto, però vaja, confiança, mil per mil. Crec que el Reus notava faltar una preparació de partit així de dues setmanes. Això també és una cosa molt important. A part de la càrrega física, és vital poder preparar els partits no només en un o dos dies, sinó en una setmana de marge, 5-6 dies com a mínim. Però jo crec que el que ha de fer és guanyar l'Arenys i intentar trencar el partit el més ràpid possible, perquè el Reus jugant a casa crec que és molt superior a l'Arenys. L'Arenys es juga la vida, però és que el Reus es juga moltíssim, perquè quart, ja ho hem dit abans, és anar a Champions o no anar-hi. És vital de cara a la planificació de la temporada que ve. I a partir d'aquí també tens temps per afrontar un play-off molt important, ja molt vistós, amb moltíssima il·lusió contra un noi. Esperem que amb el factor pista a favor i després ja, que vingui la festa. Jo, en lloc de dir quin partit espero, diré el que no espero. No espero un partit de transistors, dels d'abans, d'aquells que tu esperaves a veure què feia l'altre equip perquè tu anaves just. Jo espero un Reus molt motivat, sabent a què es juga i a què juga i a què vol jugar. Un assaig de cara també al play-off, hauria de ser, però sense perdre el respecte a un Arenys que, com heu dit, es juga moltíssim. El Reus també es juga moltíssim, com deia ara el Ricard. El factor pista és molt important als quarts de final, perquè recordem que el play-off de quarts de final és de 3 partits, el millor de 3 partits. Per tant, el factor pista és importantíssim. I guanyar el primer no et fa patir, com l'any passat amb el Lleida, on vam patir moltíssim, i després van anar les coses més rodades. Quanto ha gustado. Si era así, para después. Però jo espero un partit on el Reus hagi après dels errors que ha tingut últimament en els darrers partits. Imagino també, Queco, que s'ha notat el que deies, el poder entrenar, perquè hem vingut d'un febrer, març, abril, molta intensitat, molts partits i pocs entrenaments en comparació a tot el nivell de joc, Champions, Hockey Lliga, que t'estàs jugant. La verdad es que hemos tenido dos meses muy duros, porque muchos viajes, pocos días de descanso y pocos días para entrenar, preparar un partido como lo que necesita un partido como puede ser un Calafell, un derbi, donde nos jugábamos mucho. Y bueno, sí, hemos tenido dos meses muy, muy duros y tres días de descanso, porque el Jordi no dejaba más. No ha ido muy, muy bien. Hemos podido disfrutar con la familia en casa y tranquilos. Y lástima por la Champions. Creo que hicimos una buena liga de Champions. Es increíble que un equipo como que hace 10 puntos no puede conseguir no pasar a una cuarta de final, pero claro, hemos tenido un grupo muy difícil. Creo que hemos competido muy bien y somos orgullosos de esto. Claro, nosotros queremos ir a los cuartos de final, a la Final 8, pero esto es lo que toca y a descansar otro fin de semana para después empezar los play-offs al máximo posible. Exacte. Aquest calendari que és, si més no, curiós, després de dos mesos amb molta intensitat, jugues la penúltima jornada de Lliga, hi ha 15 dies de descans, jugues l'última, hi ha 15 dies de descans i llavors comences el play-off. Sempre diem, this is hockey, però és que al final el calendari és sorprenent, si més no.
Sí, hi ha moltes coses que no s'entenen, però bueno, com a entrenador tens temps per preparar els partits, pots visualitzar més vídeos, propis i del rival... Esto es peor, eh? Significa más suerte. Bueno, sí, para los jugadores, sí. Para los jugadores es un poco más pesado, pero los entrenadores es un poco... es tu partida de ajedrez. A partir de ahí juegas o no juegas, ya está. No hay más. A més, el partit aquest del diumenge ha de servir també com una festa, perquè recordem que el dimecres va fer 50 anys el pavelló. I, per tant, hauria de ser una festa, no? Una victòria del Reus classificant-se per la Champions del proper any serviria, no?, per posar l'espalmet o la cirereta, el pastís de la temporada. Per cert, que el diumenge a les 5 de la tarda, a la mateixa hora que juga el Reus Arenys, a l'estadi municipal hi ha un Reus Valls, un partit que també podran seguir en directe a través de Canal Reus. Tenint en compte la importància del partit de futbol, que també té importància el partit d'hoquei, no sé si creieu que pot haver-hi menys gent que vagi al Palau, més gent indecisa, que no sàpiga on anar... No, segur que hi haurà menys gent. La Fundació, el Redis contra el Valls és primer i segon, es juguen també l'ascens directe. És moltíssim. I a la mateixa hora el Reus és important l'hoquei. Recordem que molts dels aficionats, sobretot de la grada d'animació, diguem-ho així, doncs és la mateixa gent que va al futbol i que va al Palau d'Esports. I, malauradament, això de la coincidència d'horaris és un mal que no beneficia ningú i perjudica tots dos. A veure, al final, quan... O sigui, que se m'entengui bé, perquè... O sigui, el problema, que ben dit el problema, però el problema que tenim és que potser som molt dependents dels tres grups d'aficions que venen allí i no tenim una afició potser més regular com la que tenim potser antigament, que no anaven al futbol, per així dir-ho, i sí que venien al hockey, o gent molt més assidua al hockey. Llavors, crec que, com sempre he dit jo des d'aquí, des de la ciutat de Reus, crec que s'hauria de fer molt més, moltíssim, tant pel futbol com pel hockey, però ara el hockey és el que jo represento i és el que a mi m'interessa, el que a mi m'agrada, i crec que s'hauria de fer molt més, tenint els jugadors que tenim l'equip on el tenim, que ens anem a jugar a la Champions, que anem a jugar a les finals de la Lliga, que estem a tot arreu, vull dir que arribem a les semis de Copa del Rei, vull dir que estem a tot arreu, s'hauria de, crec que... Tenim la capacitat per intentar volcar-nos molt més. La ciutat, la gent del club, tothom, però crec que no és impossible. L'únic que, clar, fan falta de ganes i una miqueta de quartos, també. Bé, veurem quina és l'afectació de públic tant al Palau d'Esports com a l'estadi. Estem parlant d'aquesta última jornada de la fase regular i també volia parlar, Queco, esteu arribant vius per quedar entre els quatre primers, que era l'objectiu de la temporada. No sé si també teniu la sensació que any rere any aquesta quarta plaça o estar entre els quatre primers és més complicat, perquè al final o cinquè quedarà o el Reus Deportiu o el Noia, que són dos equipassos. No, seguramente... Bueno, este año he hecho una temporada muy, muy buena, muy equilibrada, el Calafell, que puede ser que nadie se lo esperaba, porque es una liga tan equilibrada que se puede perder tranquilamente en Voltregà, y después va a ganar la Copa Chers, y se puede perder a l'Arenys, no ha costado mucho ganar. Y el Calafell, la verdad, es que... hizo una temporada muy buena, porque yo creo que también nosotros hemos hecho una buena temporada. Hemos perdido los partidos que al final somos conscientes que al principio se pueden perder determinados partidos. Pero sí, al final lo que has dicho tú, la cuarta es un poco estrecha, ¿no? Ya, por lo que hemos hecho al final de temporada el año pasado y creo que por lo que hemos hecho este año, que hicimos una temporada seguramente mejor. Hemos jugado mucho más partido y hemos jugado mucho mejor comparado al principio de la temporada pasada. També, entre cometes, beneït problema que el nivell pugi, no? Perquè això al final també és bo per la competició, per intentar atreure més públic, possibles patrocinadors, que la Lliga es pugui professionalitzar més, etcètera, etcètera. Sí, hem vist partits molt xulos en guanyar el Palau, ja sigui d'Hockey Lliga, ja sigui de Copa d'Europa, beneït problema. I a veure, jo tampoc no m'entendria tant. Quedes quart, es tanca l'objectiu de la tercera plaça, d'una segona, escolta, hi ha altres objectius que és intentar, doncs, en una futura semifinal guanyar amb aquests rivals, que es poden guanyar perfectament. I l'any passat ho vas demostrar. Jordi, tu que has estat tants anys seguint l'hoquei, imagino que també deus veure que hi ha hagut una evolució. Sí, sí, el Reus... El bo del Reus és que s'ha mantingut sempre allà dalt. Quan ho ha passat malament com a club, també ha estat allà dalt, dintre de Copes d'Europa, o, si més no,
doncs guanyant la competició que has jugat, l'Afers en aquest cas, que ja fa anys que no es guanya o que no es juga. Doncs gràcies a que el Reus, l'hoquei del Reus, el hockey, com diem aquí, perquè som d'aquí, el hockey a Reus, doncs sempre ha sigut l'estandard del club, s'ha mantingut allí, no? És a dir, i jo crec que en plantilles com les que han tingut els darrers anys, s'ha pogut, lluitant més, lluitant menys, mantenir. Ser el tercer club de l'hoquei Lliga sempre s'ha mantingut. Enguany el tercer club és el Calafell, per classificació. Però el Reus ha demostrat que està allí, amb aquest podi d'honor d'aquests anys, gràcies al treball que s'ha fet d'escola, del públic que és molt fidel, de la gent que està al darrere, la gent que es veu, doncs sempre donen un màxim a la pista, però la que hi ha al darrere també treballen perquè funcioni el club, que sigui tot un engranatge i sigui tot una màquina que treu els seus èxits, tant quan van bé les coses com quan van malament. Seguirem pendents, evidentment, d'aquesta evolució a l'hoquei Lliga aquí al Cercle Central. Moment ara que aprofitarem per fer una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem. Mirada ja també posada una mica cap al play-off, per molt que aquest diumenge hi hagi l'últim partit de la fase regular, perquè és el que portem dient tot el programa. Passi el que passi, el Reus jugarà contra el Noia, amb el factor pista a favor, que esperem que sí, o en contra, però jugarà contra el Noia. Cap de setmana del 13-14 de maig, del 20-21 de maig, i si hi hagués tercer partit, que també esperem que no, es jugaria el dimarts 23. Queco, segurament, per no dir segur, serà l'eliminatòria més igualada dels quarts de final. Bueno, sí, l'any passat igual y sí, será muy igualado. Somos un equipo, somos dos equipos muy igualados donde ellos hacen un buen hockey, me gusta mucho cómo juegan, me gusta el carácter que ponen, la altitud que tienen, porque son jugadores duros, los Bargalló, el Xavi, son jugadores que te cuesta jugar contra ellos. Y sí, será muy igualado, será muy chulo. Soy seguro que el pabellón de Noia será muy guapo y soy segurísimo que los aficionados de Reus estarán muchos para animarnos y conseguir la victoria, esperamos, todos juntos al final. Como el año pasado, el más chulo creo que he visto yo de los playoffs es que no estaba solo el equipo, estaba un equipo, pero contando el club, la afición, eran todos juntos, de verdad. Yo creo que fue esto el ánimo, me salió la piel un poco así, porque fue una cosa de verdad única. Espero de repetirlo todos juntos, de verdad. Sí, nosotros también lo esperem. Un Reus que enguany, evidentment, el nom del Reus és atractiu, l'equip és atractiu, però que s'està trobant en moltes situacions on al final el més destacat sempre acaba sent el seu partit. El grup de Champions, el més destacat és el del Reus. Els quarts de final de la Copa, el més destacat és el del Reus. Els quarts de final de l'hoquei Lliga, el més destacat torna a ser el del Reus. Hem venit a jugar, no? Ja posat, doncs juguem els partits més xulos. I aquesta exigència és bona, també, per continuar endavant. És a dir, perquè jugar exigint-te sempre el màxim et fa créixer, no? I afrontar els altres partits, els altres enfrontaments, doncs amb més seriositat, diguem-ho entre cometes, no? Estic completament d'acord, però també una miqueta de descans no ens aniri malament, no? Vull dir, amb una equipeta, no? Una miqueta més, no? Per anar una miqueta més cansats. Però tu la Copa volies el Calafell. Estira ja bé. Vam guanyar, Ricard, que vam guanyar. Però tu el demanaves. Ricard, vam guanyar. Sí, sí. Però ja està. Perfecte. Ja està. Llavors, bueno, que a mi, us ho dic, que estic amb vosaltres a tope i tot, eh? Però crec que en sec, no? Alguna minutoreta així, doncs... No, per donar-nos un caramelet, no passa res, eh? És que té raó, vull dir, és que al final anem a la Champions, és que, bueno, no és que t'ha tocat un grup difícil, no, t'ha tocat el grup. Saps què et vull dir? Vas a Copa del Rei, el mateix, et toca la Copa del Rei. M'entens? Llavors, hòstia, doncs en sec també podríem tenir una dieta de descans. I tant una com l'altra les has competit. Les has competit a full, clar, a saco. Doncs seguint una mica amb el Nori de la Copa d'Europa, a l'hoquei Lliga, si el Reus passa a les semifinals, es pot trobar qui quedi 8è classificat, que fins diumenge no ho sabrem, o el Barça. Torna a ser una eliminatòria atractiva. Tanto que pot ser Voltregà, que Voltregà ara no té res a perdre, ja té la temporada feta, i el Voltregà juga contra el Noia, si no recordo malament.
I aquest partit també pot ser important, aquest diumenge. Exacte, caldrà veure com deien qui queda vuitè, jugant a Sant Hipòlit. Caran de ressaca, bastant ressaca. Aquí també anava a dir. Sí, sí, però sense res a perdre, és a dir, l'equip del Teixidor, de Lluís Teixidor, sap jugar molt bé. Molt. Sense res a perdre és quan te posen les coses difícils. Sense res a perdre, juguen sueltos, la veritat que sí, sí. Veritat. Queda lluny, però semifinals contra el Barça t'obliga a pensar en el que va passar l'any passat. Bueno, signem una semifinals contra el Barça, suposo, tots. No ho sé. Jo crec que també el factor econòmic és important perquè no viatges a Corunya, per exemple, que també és una cosa que tots ens n'alegrem. Sí, signem guanyar el Barça com l'any passat, sí. Però llavors arribar a la final i també guanyar-la. Bueno, jo som més del Xolo, eh? Partido a partido. Vamos a ver, llegar a otra final y perderla otra vez. Per cert, que aquesta setmana, com dèiem, no hi ha hagut competició a l'Hockey Lliga, però com ara estàvem comentant, hem tingut un ex del Reus, campió de la Copa de l'Acés, el Lluís Teixidor, com a entrenador del Voltregà, i també l'any que ve tindrem, si tot va bé, un reusenc més a l'Hockey Lliga, perquè el Mataró ha ascendit amb el Marc Oller. Sempre hi ha producte reusenc que triomfa, eh, Ricard? Marc Oller, per mi, el millor jugador d'hoquei plata, amb molta diferència, és una categoria que l'he seguit molt. És un jugador que a mi, el seu dia quan va marxar del Reus, a mi em va ser molt de greu, perquè crec que tenia talent i segueix tenint talent com per estar amb aquest equip. N'estic convençudíssim i no em cansaré de dir-ho. I, bueno, un ascens merescudíssim, ha dominat durant tot l'any la temporada, sempre amunt, i, bueno, ha guanyat la Lliga amb una solvència i una amplitud de marcadors pràcticament a totes les pistes, insultant, pràcticament. Molt merescut, una abraçada i enhorabona als amics de Mataró i, en especial, al Marc Oller i a la seva família. El Marc, quan va marxar del Monza, era un dels jugadors més estimats que hi havia. És a dir, va arribar a Mataró, torna a ser un dels jugadors més estimats. És un xaval que s'estima, i aquí a Reus era l'ídol de la base. Sí, sí, sí. Tenia totes les famílies enamoradíssimes. Sí, sí, no? A més, és un que s'implica molt amb el club, amb l'ensenyament a la canalla, està amb ells, és a dir, és molt... Sí, ja jo he jugat en Monza, conozco l'ambiente, de verdad lo puedo decirlo sin mentir, que no es fácil entrenar ahí, es difícil, pero el presidente, el entrenador, te tratan de verdad como un hijo. Y lo estimo mucho y me ama siempre muy bien, me han siempre hablado muy bien de Marc Oller. Pero lo que está es un diciendo, fenómeno, ¿no? A nivel de persona, es un fenómeno. Es un tío de hockey, es un tío de que vio al hockey. Y es un jugador de hockey. Està a plata, però és un jugador d'hoquei lliga. Sobrat, per mi, sobrat. I enguany ha estat el millor jugador de plata, però amb molta diferència, i tenim problemes de pubalgia, també. Per anar acabant, recollint una de les dades que deia abans el Jordi, aquesta setmana el Palau d'Esports ha fet 50 anys, i m'agradaria que anéssiu pensant un moment que hagis viscut al Palau d'Esports que diguis jo aquest dia no l'oblidaré mai. Ah, bueno, creo que para mí es bastante fácil que te digo el... contra la semifinal, gana el tercer partido, contra el Colo del Barça, que ganamos 3-2 al final, y fue el primer día que vi un pabellón tan guapo que antes lo había visto solo en los vídeos, ¿no? Porque están muchos vídeos de partidos tan buenos de Reus, y ver otra vez, después de años, porque dos años de COVID y más, era año, creo que no se levantaba tanto así el pabellón. A mí me ha hecho una carga increíble y me ha gustado mucho, de verdad. Ori? És que jo som molts. O sigui, si te n'he de triar un, saps? O sigui, jo m'he criat. Però jo recordo molt bé, per exemple, jo tenia 14 anys i em van donar l'oportunitat... No, 15. I em van donar l'oportunitat de fer de comentarista tècnic de Ràdio Ser, amb aquell llavors que hi havia en Marc Liviano, i tu m'ajudaràs amb en... On dic? Amb en Gavi Sanz, correcte. I me'n recordo estar, clar, nosaltres quan entrenàvem i tot sempre estava tancada, on es col·locaven abans la ràdio, doncs me'n recordo veure el partit des d'allí, fent el comentari com podia, perquè era un criu, amb un Reus-Barça amb el pavelló ple a rebentar, i és una cosa de les que, ostres, me'n recordo moltíssim. I com canvia el partit des d'allà dalt, eh? Canvia moltíssim. Sí, sí. Jo, si em deixes, en diré dos. La primera fes de les dues... Tu fes el que vulguis, Ricard. Ricard, fa el que vol. Si em dieu que no, també ho faré.
La primera de les dues fer seguides, que era un retajillo i la recordo com si fos ara, i després la Hockey Lliga que es guanya contra el Tenerife. Aquí, mira, m'has esperat els dos. Clar, l'Hockey Lliga està Raúl Marín, per cert. Alejandro Domínguez d'entrenador. La Copa de la CES del 2003, que la setmana que ve ja farà 20 anys. Sí, sí, jo anava a dir les mateixes, és a dir, la CES aquí la tornada contra el Lleida. Sí que es va fer molta feina allà, però el partit d'aquí va ser impressionant. No sí que havia, va ser l'inici d'aquella època durada que el Reus ho va guanyar tot, tots els títols que es podien guanyar, es van guanyar, fins i tot una Copa d'Europa, a Bassano. I que realment els únics dos títols que es guanyen a casa importants són aquests dos. I una Supercopa, si no recordo. El Mundial de clubs, però va ser el Pavelló Olímpic. I després el partit contra el Tenerife, perquè es jugava simultàniament amb un Barça-Liceu al Palau Blaugrana, que tothom dubtava de si el Barça guanyaria. Jo a la ràdio vaig dir que el Barça que no, que es deixaria guanyar, que tal, i mira. Llàstima que no tinguem aquest clip. I me'n recordo aquell partit contra el Tenerife, el gol de Raúl Marín, que puja a la xarxa allí amb la gent. Per mi aquell és el moment. I allò, quan vols vendre el hockey de Reus, has d'ensenyar aquest vídeo. Queco, el pabellón del Reus és el pabellón de les remuntades, de l'ambientazo, de tal, si és que... Arri, ensenyaré el partit al mòbil. Aquest gol el tinc al mòbil, l'ensenyaré ara. Los vídeos que he visto... Amb el Porto... És que tu antes, tu tenies 13, 14, 15, 12, 16, l'edat que tinguessis, i no anaves a aprendre alguna cosa, no estaves amb el TikTok. Anaves de festa... Tu anaves al Reus Deportiu... A viure una jornada de festa. I després de festa. Tu ibas al Reus Deportiu i després salies por ahí. Bé, doncs esperem que el Palau d'Esports, aquestes nits màgiques que acabem de recordar, ens en doni algunes, i si pot ser més aviat que tard, molt millor. Queco Companyo, Ricard Notario, gràcies per ser amb nosaltres avui al Cercle Central. Jordi Benavent, Nori Boada, gràcies per ser amb nosaltres avui al programa. Moltes gràcies a vosaltres. Diumenge a les 5, recordin, aquest Reus-Arenys, amb el Reus jugant-se la quarta plaça de l'Hockey Lliga i el factor pista a favor en els quarts de final de l'Hockey Lliga. Dilluns és festa, per tant, no hi ha Cercle Central. Ens retrobem divendres vinent. Que tinguin una molt bona setmana.